Hola, què tal? Benvinguts a un nou capítol de Hero City. Tornem a ser aquí després de la sortida del nou DLC barra actualització de tot això. I res, encara hi ha coses que estan una mica potxis, però intentarem fer alguna cosa. Falten eines, falten mods, hi ha mods que no acaben de funcionar, hi ha mods que t'han esgarrat una mica les coses. Com podreu veure, els arbres s'han pensit. El seu mod encara no està... o no l'he actualitzat encara. Estic també això, treballant en buscar i de més. I res, ha sortit el nou DLC dels ports, els ponts i tot. Tot en general. I res, he estat practicant també, he estat mirant-me el tema una mica, aviam què tal. I està molt xulo. Està molt xulo. El que passa, no sé si podrem treure-li gaire suc en aquesta sèrie, però en la següent segurament sí. Com havíem dit, estàvem reservant un espai per aquesta actualització, aquesta d'aquí. Jo l'he retocat una mica ja, he fet una mica les rectes i tal. Més o menys aquesta seria la forma. I l'enganxarem amb el que teníem fet, que també ja l'he actualitzat una mica, però potser haurem de canviar coses. Introduir la indústria del peix, per exemple, que ara ja la tenim. Cosetes d'aquestes. He tret aquí una mica d'indústria per fer aquí... perquè ja veureu que està molt bé, vull dir, funciona bé. Però en mods encara funciona millor. I veureu el per què. I res, he actualitzat carrers perquè hi ha algun mod, el mod de crear els nostres carrers no funciona, està trencat, així doncs es veien negres. Bueno, mira, veieu? Es veien els carrers que eren del mod, eren així. Això s'ha d'actualitzar. I així us explico una mica, avui tocarem una mica, així us explico una mica què tal el DLC aquest, què és el que porta, què és el que hi ha, què és el que... perquè hi ha moltes coses, hi ha moltes coses. Bé, anirem a posar, mira, una actualització d'aquestes així, de moment. Sí, ja no podrà ser... Aviam, o sí que podrà ser, no ho sé. És que hi ha coses que sí que et deixen i hi ha coses que no et deixen. Això em deixaràs fer... No em deixarà actualitzar-ho. Doncs res, haurem de tirar amb això fins que no hi hagi carrer peatonal. Que teòricament n'hi havia, no? Ja de carrer peatonal. No sé. O era també del mod i ja m'havia pensat que era del joc, saps? Que això sempre passa. Avui posem això... Ai, veieu? Sí que hi ha mods que estan bé ja. Vull dir, són 100% utilitzables i de més. I estan reclamant, sempre reclamen trens, ara reclamen autobusos, reclamen de tot. Sí que he deixat córrer una mica el temps perquè ens estava, suposo que per algun mod que ja no hi és, que hi era i no sé què, estava baixant la població, ara ja torna a repuntar el guany. Ens diuen que tenim l'aigua contaminada. He canviat la depuradora de lloc també per si era això. Impostos, el tràfic també és el que us deia. Ara tornen a haver-hi 50.000 taxis per tot arreu, veieu? No saben organitzar-se, com aquell qui diu. I això els has d'ajudar una mica a vegades en aquests. No, aquest el posaré així.
Així aquests d'aquí tenen la sortida bé. Però això no m'acaba de fer el pes. No sé. Aquestes petites coses que... Això ja ho havíem dit que ho hauríem de retocar, perquè si no tindríem festival. I res més, el poble el tenim aquí... Bueno... On t'has anat a parar, vostè, senyor? Carai. Fins aquí he arribat, des d'allà. Tremendo pinyasso. Vaig retocar tot lo del pont... Bueno, tot lo del tren. Més o menys ha quedat com ha quedat, No he pogut fer gaire cosa més. Perquè com que tampoc tinc el Movit, que és essencial per aquest mod, per fer tot això. Hi ha algun caminet que es creu encara, però bueno. De moment no tenen gaire... Aquí, veus, sense el Movit, aquí... Està la cosa una mica així. Hauríem de fer més manual, però ja ho farem. De moment, com que no hi som en aquesta zona, no ho mirarem gaire. Què més? I res. Us he posat la depuradora aquí. Això ja ho podem treure realment quan tenim la depuradora. Això pot desaparèixer. Perquè està lligat. Una mica raro. I... res, aviam. Comencem això, no? Aviam què tal, com ho fem, com ho plantegem, com plantegem els carrerons interns i de més. Ja veureu com funciona, és una forma curiosa i que se les porta també. Apa, comencem! Val, doncs, aviam, mireu. Mireu aquí tot el que hi ha. Tenim el que ja teníem abans, els ports i el port de mercancies, que ja hi era abans, això. I ara tenim 3 tipus de port. O sigui, són les entrades al port. Hi ha pel port petit, port mitjà, port gran. Tenen les seves actualitzacions i coses a dins. Tenim els carrils aquests, tot això ja ho teníem. Tenim aquests carrers, que ara aquests són clarets, val? Aviam si podem fer-ne un. Veieu? Són més clarets, són un gris clar, per remarcar que són interns del port. Val, on posem l'entrada? Jo l'entrada la podríem posar aquí. Fer aquí com un... O sigui, tot això retocar-ho. Aquí serà només per anar al port. O sigui, l'entrada serà aquí, segur. I això ja ho connectarem aquí sota, per exemple. I sí. Anem a fer una pausa, anem a parar-ho. Traiem això, això. Traiem tot això. Hem dit que enganxàvem això aquí baix. Aviam com està el terreny aquí. Per retocar-lo una mica. I ja després modificarem tot. Val. En principi ho deixo així petitó de moment. Val, tenim enganxat ja. Diguéssim, tot aquí podríem ficar alguna empresa, alguna fàbrica, no ho sé, veurem. I anem amb la cosa aquesta. Jo de moment faria un port mitjà. És que fins i tot un petit, això no és gaire gran. Per això dic que no hi traurem gaire suc en el port, sinó servirà només per veure les eines que hi ha. Ui. Un port petit jo crec que ens servirà. Tampoc tenim gaire producció. Si veieu... Aviam, això.
Epa. No. Sí. Va. Doncs això és el que us deia, veieu? Aquí tenim l'entrada. Això són carrers petitons. Primer connectaré tot això. Connectarem totes aquestes coses. A veure si em deixen. Va, de moment ho farem així. Ja us dic que sense el Movit és una mica així la coseta. Molt bé, ara tenim l'entrada, ok? De l'entrada, què podem fer? Si cliquem a l'entrada del pont, ens desbloqueja aquí un menú. Nosaltres tot això ho tenim desbloquejat, perquè ho tenim, com que juguem tot desbloquejat, però tot això va per nivell, saps? Primer tindràs això al petitó i després aniràs desbloquejant coses a mida que vagis guanyant, diguéssim, a que puguis absorbir-ho, diguéssim. Què tenim dins del port? Tenim portes auxiliars, o sigui, si volem fer una porta aquí perquè els minerals entrin directament al port, a la base de... aquí, diguéssim. No, a base de tancs, no. Aquí. El dipòsit d'emmagatzematge de pedres i de terns, val? Que també el tenim. Val, això tenim portes auxiliars. Tenim la terminal de passatgers, que també està aquí dins. Tenim un menjador d'empleats, o sigui, això ho tracta com si fos una empresa. Seguretat portuària, els bombers... Tenim les torres aquestes, les grues, que les haurem d'anar col·locant. Tenim la terminal de trens. Tenim dipòsits de contenidors, magatzems de mercancies, planta de tancs, per el tema de líquids i de més, el de terres i sorres i companyia. I tenim això, el moll, tenim els carrers, és això, de dos carrils en una direcció, un d'anada i tornada, dos carrils un sentit també, però sense les línies, no ho sé. La carretera d'entrada és un de 2+2, per exemple, perquè hi ha una que és grossa i aquesta és de 4 carrils i un sentit. Bueno. I el moll, que és el que començarem a fer primer. Primer plantejarem el nostre moll, que aquí és on se les porta el tema, perquè sense el Movit, deixar-ho que sigui tot a zero, té lo seu. Que no tingui cap pendent així exagerada. Aviam... $120... Sí. Però veieu... Ah, no ha pujat. Ja em pensava que havia pujat. I... fem d'aquí... No, una menys... Ara anirem arreglant tot això, tot el terra aquest. 90 graus més. Si es queda enganxat, ara. Veieu, aquí ja baixa. Ja baixa el tema. I un altre cap enllà. Va, me serveix. I ara anem a borrar per veure quins són els que hem d'actualitzar, perquè s'han quedat una mica muntats. Anem a veure aquí els desnivells. Va, mira, aquest d'aquí sí que l'hauríem de retocar. Va, un sorollot. La depuradora. Ok. Jo diria que aquesta d'aquí sí que l'hem de retocar.
Però ara ja ens és fàcil. Aviam, no, des d'aquí no. Des d'aquí. Això serà important, perquè això és un liu tota l'estona és el mateix liu. I ara més o menys, no? Ja us dic que ara sense el Movit no podem jugar gaire i el tema del Lumina aquest també va una mica d'aquella manera. Així que ara per ara tampoc podem fer-li gaire cas. Un cop tingui... Clar, un cop s'hagin actualitzat tots els mods, que és com el mal endèmic del City, saps? Sempre que hi ha una actualització d'algú, que toquen alguna cosa o treuen algun tema nou, vol dir que els modders tenen feina. Perquè no sé per què, però sempre que toquen alguna cosa, com que canvien el codi i companyia i au. I tots els mods fan un pet. I això, és un mal endèmic no sé si de Colossal o de... Bueno, dels que fan el joc. De Paradox i tal, però sempre. Però ja m'he après a conviure amb això. I per això jo he tardat, jo encara soc novatillo, però hi ha altra gent que és això, que ja té partides fetes amb Vanilla, per exemple, i coses així, que ja ha pogut anar creant cosetes. No sé si fer aquest d'aquí també, fet d'aquesta zona, sabeu? El que passa és que aquí no hi ha port, però bueno, no ho sé. Ara ho mirem, aviam. Si sentiu sorollets és que tinc els gossos avui aquí al cau. Els tinc aquí al costat i a vegades fan una mica el ronso perquè estan dormint. I fan els típics sorollets d'estirar-se i de més. Aquesta no m'acaba de fer el pes. Ui. I em direu, ets molt tiquis-miquis, perquè són 0,2 només el que es va llogar. Ai. Carai, nano. Ara. Aviam, va. Sí que aquests... Vull dir, les carreteres i de més estan aquí, Vull dir... Aviam, on era... Aquí? Aquí tenim aquest. Bueno, que aquí tenim els pierres aquests i que no cal que siguin blancs, o sigui, que siguin aquest gris clar. Va. Jo crec que ara sí. Vull dir que també podem fer les carreteres més fosques. Molt bé, un cop tenim això, tenim el port. El que m'he deixat d'explicar del port. Quan cliqueu al port i cliqueu, jo què sé, vull posar una torre d'aquestes, una grua. Si feu un zoom en fora, veureu que funciona com les granges, com la planta recicladora, té una àrea. Aquí és on ve la complicació. Clar, si tu ara aquí no passa res perquè tenim un port, però és que ells ho posen aquí al mig i clar, posar una entrada al mig del centre on vols construir en un port és una mica... Jo els he fet un escrit, no sé si el veuran o no, com que soc un mindundi, d'aviam si... No sé si seria possible que el port, l'entrada, estigués situada aquí en el cercle. Que després em dius, bueno, però Adrià, tens l'Anarchy, vale, sí, però és més per la gent que juga sense mods o gent de consola i coses així, segurament els és més fàcil. Si tenen aquí l'entrada, per exemple, en aquest extrem d'aquí tens tota aquesta àrea per construir. Perquè jo he estat, per exemple, a l'hora de provar, he estat provant de fer un port immens, una cosa gegant,
I clar, he hagut de posar diverses entrades. Vull dir, he dividit el port en diverses entrades. I així sí que ho he pogut fer. Però ja significa això de casa treballar amb diverses entrades d'aquestes. Bueno, és el seu joc i ells sabran, però els hi havia de dir. Perquè em vaig trobar com una mica, i ara per què no puc fer això? Si ho tinc així bé, saps? Doncs aquestes cosetes. Va, som-hi. Anem a construir aquí una mica de... Clar, abans de construir això, anem a posar torres. Jo què faria? Aviam, com ho podem fer, això? Posaria grues. És que veieu el terreny, vull dir que tampoc en podem posar gaires. Posaria una per aquí, una per aquí, una per aquí i una per aquí. I això d'aquí li dedicaria a la terminal de passatgers, ja que queda més a prop del poble, diguéssim. I podem fer l'entrada aquí. Una entrada supletòria d'aquestes. I que la zona més industrial sigui aquí vingui a parar el tren, aquestes coses, saps? El tren que vam tirar el túnel per aquí sota. Vam fer tot allò, aquí està, mira. Si podem dividir el tren, la terminal cap aquí i una terminal aquí de passatgers, per exemple. Una parada de tren de passatgers. Clar, aquesta vam dir que tornava enrere. I aquesta d'aquí se'n va cap al centre. Doncs això, jo faria això. Tot i que ens queda dins el que ja vam fer, o sigui que potser la terminal la podem fer aquí dins, no ho sé. Ho haurem de provar i anar mirant. Com funciona això les grues? Les grues tenen... Veieu? Tenen el símbol aquest. Tenen un radi, veieu al carrer? I elles mateixes tenen un carrilet ja, que això és el que ens permetrà després que vinguin els vaixells a atracar. Li hem de treure l'anarquí, més que res, per això, perquè si ens passem molt no ens l'enganxen. Tot això té un cost, a sobre. I veieu aquí, no es poden tocar. Oh. Aviam si en podem col·locar dos, no ho tinc clar, Com que forma no vàlida. Que tenim problemes ara de carrils. Bueno, doncs en posarem 3, val? I ja. I aquesta em dirà que tururut també. Val. O podem posar... No, aquí ens dirà que forma no vàlida. Recordem que aquí teníem això. Hem d'ajuntar-ho també. Perquè no t'ajuntes. Ara. Val. I tenim l'entrada al port, que seria això. Bueno, aquí hi ha aquestes coses que... Bueno, faran un estrany aquí, però... No hi podem fer més. Què més? La terminal, veieu? 200.000. És que és això. Que són una pasta, És una pasta, totes aquestes coses. La podem posar aquí. Val. Què més? Posarem petitó, posarem el dipòsit petitó, tot petit, perquè si no, no tenim tampoc, tenim aquí espai per fotre gaires invents. Més. Som-hi. Aquí. Yeah.
podem fer un revolt. Així que quedi una mica... sabeu? Una mica rarot, però bueno. També haurem de mirar un altre capítol del tema del petroli i de la pesca, perquè és un festival també. Tot el que pots crear ara amb la indústria de la pesca i el peix. De la pesca i l'oli. Han canviat totes les dinàmiques. I res, aviam... Ara ja tenim això, que seria la part central del nostre port. I això deia, aquí aprofitant que tenim les terres, minerals i tal per aquí el que podem fer... Veieu, els dipòsits, aquests sí, però... Això... com que no hi cap aquí, saps? Aquest encara hi podria cabre. I tampoc en necessitem gaire. Podríem posar això així. I aquest aquí. I ara aquí podríem fer una entrada al port. Clar, aquí deia de posar això. Si no ho connectem a la carretera, encara. Podem connectar un camí, això sí, però... I podem posar aquí una entrada d'aquelles. I ja està. No sé si dins del port també funcionen les fàbriques. No ho sé. Si connectéssim això aquí dins en comptes d'aquí a la rotonda, no sé si funcionaria això. Serà qüestió de provar-ho també. Ja ho provaré jo en privat també, perquè així... I això... Val, aquí... Val, el color és el mateix. Em pensava que podies destinar... que podies destinar cada d'això a un dels béns. Anem a fer carrerons. Opa. A tot això anem gastant pasta, Vull dir, he posat 3, però ja ha baixat això, mira. Ens ha baixat això un colló i mig. I aquí dins jo faria d'aquestes petidones. Val, tenim això. Aquí un carrer auxiliar d'aquests. Jo el que vull posar són magatzems i aquí podem posar el tema dels gasos, per exemple, aquí podem posar un parell de gasos d'aquests. De gasos, de líquids. Aviam si podem quadrar alguna coseta així. Ahí tinc la posada, la forma aquesta. Val. I aquí volem l'altre carrer. Doncs espera't. Faré coincidir-lo amb aquell, no? Queda més polit. Ai. No passa això, Tiro enrere. I se'n va. Val. Què més? Tenim això. Ara posarem aquí... Fins que no agafi l'hàbit d'això... Costarà, Posem aquí uns tancs d'aquests. Gasosos. Líquids. Poso un parell així. És important no apretar l'escape perquè si no surts del d'això així se te'n va tot una mica.
a Norris. Clar, aquí... Ja veureu després quan es posi a funcionar. Veureu que mola molt. El tema que es veuen aquí les gruetes, saps? Anant a portar els materials i més. Val. Què més? Tornem a posar algú més de líquid. Aquesta ja no hi cabrà. Bueno, aquí ho deixarem d'alguna manera. I aquí el que podem fer és que aquí vagi cap enllà. Veieu, ja hi he apretat. Ep. Hi ha algú que s'espolsa per aquí. Igual que això no m'acaba de fer el pes. És de 2. Val, fem aquest i això. Ja ho he tornat a fer. Sense el movit tot això costa calés, Val, això ho deixarem així, després ho posarem... I això podem decorar després. Aviam. Quedat una mica d'aquella manera, oi? Carai. Al 90. Ok, McKay. Tenim això. Tenim aquest carrer, que també serà el central. I... aquest el podem treure de moment. Hem de crear aquí l'entradeta. Una rotonda o alguna cosa així. I on hi vagin a parar aquests carrils d'aquí. Anem... de 2? De 2 mateix. Val, 90. 40. M'encanta aquesta eina per fer rotondes, Aviam. Sacat, jope, sempre. Sempre me passa el mateix, Aviam, bé. Allà. Ok, i ara anem amb aquesta d'aquí. Aquesta pot entrar directa. No cal ni fer... I aquesta d'aquí... Activem l'anarquiquet una mica. Fem una mica de trampotes. Ok. Tenim l'entrada i sortida del port. Val. Ja seria aquesta via. I connectaria ara aquí. Aquesta.
I aquesta... Aquí podíem posar magatzem? No, aquí no. Aquí posarem tot el tema de containers. Farem aquí la zona containers, tot això, i aquí, que és més estret, aquí podem posar algun magatzem i tal, i aquí fem la zona d'entrada, el pàrquings i coses així del port de passatgers. Sí. Com hem dit, serà una cosa petitona, no ens fliparem gaire, perquè si no... I hem de recordar que aquí hem de fer l'entradeta aquella. Va, anem-hi, que si no, no acabem. I aquí podem posar el restaurant, algun pàrquing, perquè els que treballen aquí, els astillers, hauran de treballar, hauran d'aparcar en algun lloc. Ok. Val, hem de clicar aquí, si no, no veiem tot això. Val. Que després hi ha els ferris, aquí també podem posar algun ferri, alguna parada de ferri, ja... Uah, aquest serà un altre festival, també. Ferris sí que no els he provat, així que serà el primer que farem. Ai, per què no entres ara aquí? Ara. No estava entrant, no sé per què. Veieu això? Ocupen 4, no sé si passarà un carrer per darrere. Haurem d'estar al lloro. Aquí sí. Oh, quina ràbia, això. Carai, sempre passa el mateix. Fins que no li trobi... Passarà això sempre, Fins que no li trobi el què. Vale, aquí la màquina cap allà. Ok. Va. Això anirà cap aquí al fons, aquí en posarem més. Aquí posarem els de sortida, diguéssim, que seran les plataformes de sortida, i aquí les d'emmagatzematge per quan entren els camions, per dir d'alguna manera, no ho sé. Realment tampoc sé com funciona 100% tot això, però més o menys suposo que deu ser una cosa així, no? Que els que marxen els deuen anar a col·locar més a prop dels vaixells. No deu venir des de l'altra punta del port. I, ai, això hem dit. Aviam si caben. Per què no? No sé per què. Cap endins. Up! I aquests que on els he posat? Els he posat que van fora, oi? No, doncs cap endins. No volem que hi hagi gaire trànsit al carrer central. Ok. Seguim. Carril central després el podem posar d'aquest color, que és una mica més fosc, que té les línies d'almenys de carrer. Els del port, els carrers del port no acaben d'anar gaire d'aixonses, primer problema. Primer ho farem tot pla i després ja discutirem. Fins on ha d'anar tot això? Uns carrerons, quant temps portem? 39. Jo crec que ens dona temps a fer això, lo bàsic, No... Veurem aviam com ho fem. Va, carrerons de cada 4, 4 cap aquí. I aquí poden ser 8. 4, 5, 6, 7, 8. Aquest d'aquí cap allà.
I no dona per més, no? Així doncs... Queda així. Sí. Anem... Acabem això. Dins, cap endins. Pim, pam. Aquest el podem posar així, també. O podem fer... No, no fem cap invent. Que anava a dir de fer aquí i així. Aviam. Si dona. Quina mania que tinc. Ai. Me diria que no dona. Bueno, si l'enganxo sí que dona, clar. Si l'enganxo cap enllà, sí. El podem fer només de sortida, això sí. Ui. Va. I... Ho veieu? No sé per què. On he posat dos? És que no està connectat, no? No sé per què. Bé, mira, això ho farem... Els enganxarem directament. Clavat, I ara podem fer una fila per aquí darrere també. I aquí caben... Sí. Traiem aquest. Després podem jugar a les superfícies. Amb el tema superfície el podem treure. Val, doncs tenim això. I ens falta ara fer els magatzems. Ja ho tenim aquests que són més grans. N'hi ha que són gansos, Aquest és molt gros. No podem posar aquest, però això és immens. I aquests són més normalets. Potser podem posar... No, els posarem així. Així. Que tampoc hi ha gaire cosa. Epa. No l'he molat, Aquí passen cotxes. Per això surti així, perquè això... Aviam. Senyor. Va, que vull anar ràpid, que hem d'acabar. Tampoc vull que tardi jo... Que podem fer més capítols, vull dir... Més o menys ja sabem com funciona tot. Val... Tenim això... Per què dius que no... Com que sense sortida? Val... Tot això. Què més? Veus? La sortida. Està bé, això. Potser en podem posar una altra. No ho sé. Ui. Estem enfocant el barri aquell que no li agrada el joc. Tinc comprovadíssim, Comprovadíssim que no li agrada. Podem fer... És que no sé si... Si es pot crear un carrer aquí. Sabeu? Potser sí, això és el carrer, amigo.
això ho podem endollar aquí. O què? El farem de 2. Aquí podem fer l'entrada aquesta així, no? No sé, per dir alguna cosa. I posem una altra rotondeta. Aviam. 45, 135, no és... Oh. 130. Up. Ara farem més rodonet, eh? Anem a fer això. Val. Ui. Cap allà. I cap allà. I aquí podem fer tot de pàrquing, un carrer intern d'aquests que faci de pàrquing, unes parades del bus, etc. Val. Doncs ara tenim tot això connectat. Ens falta connectar. Això és important. Ens falta connectar això cap aquí. I ja ho tindríem, no? Bueno, ja ens falta connectar-ho aquí. Avui farem això i ja ho deixarem així. I pel dijous fem un altre d'aquest estil. Aviam. Ok. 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 I... Ok, i ara sí que està connectadíssim. Ara només ens falta... Ens falta fer... això. Aquest. Doncs vull que vingui d'aquí. Va. Tu d'aquí. Tu d'aquí. Per què no t'enganxes tu aquí? I aquí sí? Aviam... Per aquest sí. Ok. I aquest el torno a enviar cap allà, jo què sé. No li agrada, eh? Aquell puntet no li agrada. I aquest d'aquí... Quasi que tampoc. No ho entenc. Bueno, deixarem així. Aquest. Cap aquí. Tornes. I suposo que has de fer un altre terminal. Val. Diria que sí. Ah, no, mira. Serveix la mateixa pels dos. Ok. Doncs teòricament ara això comença a furular. Teòricament. Això és el que us deia. Aviam, que ja han canviat cosetes. Voleu veure-ho? Línia de vaixell 1. Aviam.
Detalls de la línia. Ah, no, no era aquí? On era allò? On és allò? És que hi havia un lloc... Carai. I on coi està allò? Això és el que us dic, que encara no tinc del tot controladet. Mira. Val, no. On està? Hi havia una zona, hi havia una cosa que em deia el tipus de barco. Sabeu? El tipus de barco que entrava. No ho sé. Ens hem deixat de posar això, La policia i els bombeiros. I el menjador... És que potser faig aquí alguna intern, no? Bueno, ja ho mourem. O el podem posar aquí, el menjador. Aviam, arriba el primer barquito. Doncs mira què us dic, amb el barquito aquest ho deixarem i ara el pròxim dia mirarem d'acabar tot això, de retocar-ho tot una mica, de posar superfícies i aquestes coses, acabar-ho de quadrar tot. Val? Res més, si us ha agradat, feu-li un bon like al vídeo, subscriviu-vos al canal per estar més al dia de tot el que traiem, que ja fa temps que ho dic, se m'està liant una mica, per això no ho trec, però la idea és fer alguna sèrie més d'altres jocs, Manor Lords, del que sigui, del cos d'aquesta de gestió també. Avalí, moltes gràcies per veure'l i fins la propera. Adéu-siau. Fem així. Ara espera't un moment. Però jo no vull veure això. Senyor. Ai. Val, ara. Ara sí. Vinga. Fins la propera. Adéu.